Amb l'objectiu de promoure la tria del valencià com a llengua de preferència en la matrícula i, en general, l'ús del valencià en l'àmbit acadèmic, la Universitat Politécnica de València llança la campanya Matriculat en Valencià. La campanya Matriculat en Valencià té l'objectiu, bàsicament, el que durant molts anys estem, estem insistint. És la necessitat que els estudiants eh, expressen la seva voluntat de demanar docència en valencià. D'alguna manera, el que nosaltres pretenem eh, al final és la normació de, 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 del valencià en la docència dins de la Politécnica. Per tant, una campanya que fan des del Servei és aquella que incita, que, que motiva, que promou, que l'estudiant faci expressament manifest la seva voluntat de rebre docents en València. La campanya s'adreça als estudiants de grau i màster de la Politécnica, però també al personal docent i personal d'administració i serveis. La campanya, fonamentalment, són els estudiants, però, com totes aquestes coses, també, també s'adreça indirectament a la comunitat universitària, és a dir, tant el PDI que fa les seves classes com el personal de missió serveis que també col·labora perquè això sigui possible. És a dir, que els destinataris són els estudiants, però es pretenen que sigui una campanya d'UPB, de tota l'UPB. Durant el curs 2015-2016 es duran a terme diverses accions, com ara un concurs de fotografia al setembre. I si en la matrícula marques el valencià com a llengua de preferència, rebràs un obsequi de benvinguda que hauràs de recollir de l'1 al 8 d'octubre. Més informació a la pàgina web del Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Politécnica.